a l'hora local. Seguim en directe al dial 107.4 de la freqüència modulada, www.altafullaradio.cat, la televisió digital terrestre i l'aplicació per Android. Els agraïm que segueixin connectats i connectades a l'hora local, els matins d'aquesta casa. Avui que tenim una nova edició de la secció El Centre en Antena, un espai que fem de la mà del Centre d'Estudis d'Altafulla, entitat que ens explica el que du a terme en el seu dia a dia, alhora que ens apropa a estudis, a treballs, a anècdotes amb Altafulla i el Baix Gaià com a punt de partida. I de fet, avui qui ens visiten són els doctors Jordi López i Anna Gutiérrez, que venen a parlar-nos del Mèdol. El Mèdol, un indret emblemàtic, jaciment arqueològic clau. Aquest és el títol de l'article que han publicat el darrer número dels Estudis Altafullencs i que avui volem conèixer en profunditat. Els donem la benvinguda. Molt bon dia. Com estan? Bon dia. Bon dia. Parlem del Mèdol, aquesta pedrera romana que els altafullencs i altafullenques tenim tant a tocar. És en terme municipal de Tarragona. No parlarem de termes, ara que hem obert aquest conflicte des d'Altafulla, o han obert, millor dit, els polítics des d'Altafulla a l'hora de negociar els límits amb Tarragona. En tot cas, un espai que es coneix molt bé des del nostre territori, de ben segur que tots els nostres oients tindran ben identificat i que alhora se senten molt seu, però a la vegada un espai també que desconeixem moltíssim. Què és el Mèdol? El Mèdol, de fet, és un dels jaciments més importants a l'entorn de la Tàrraco romana. Només que és un jaciment molt diferent del que estem acostumats. No és una construcció, no és un edifici, no és un arc com l'Arc de Barà, és al revés, és el resultat de l'activitat humana, però en negatiu. I això fa que potser no sigui tan espectacular, si deixem davant de l'agulla, que ho és, i molt, i que potser és un dels elements més representatius o més emblemàtics del Mèdol, valgui la redundància. Però és un jaciment importantíssim per explicar la vida que hi havia i totes les activitats econòmiques, socials, diguéssim, i que es desenvolupaven entorn a la gran ciutat que va ser Tàrraco. Coneixem prou a dia d'avui el Mèdol? És a dir, s'ha treballat prou arqueològicament parlant la pedrera del Mèdol? Bé, la pedrera del Mèdol la coneixem molt millor del que sabíem fa 15 o 20 anys, però és veritat que és un jaciment molt gran. Abans comentàvem, no?, que té uns 80.000 metres quadrats de superfície, és enorme, i requeriria realment un treball constant d'investigació, de treball, per anar descobrint més coses, no? Tot i així hem de pensar que, tot i sent un jaciment molt conegut des de l'època medieval, no?, tota la vida, no s'havia fet mai cap actuació arqueològica fins a l'any 2010-2011, quan hi va haver aquell gran incendi, i que realment, a banda de veure que era una pedrera i de conèixer l'agulla, poc més se sabia, no? I va ser a partir d'aquest moment en què van començar a fer intervencions arqueològiques de prospecció, de planimetria, d'excavació, cales, etc., quan van començar a veure a quina època s'havia començat a fer el Mèdol, quins són els sistemes d'extracció de pedra i tot això, no? Per tant, coneixem bastant, però queda molt per conèixer encara. En part perquè caldrien més excavacions i invertir més en conèixer aquest jaciment. Ara fa un momentet, fora d'antena, m'explicaven que no només és el clot del Mèdol la pedrera romana, sinó que per extensió va molt més enllà encara. Qui sap si s'arribaria a una pedrera que encara a dia d'avui està funcionant, com és la de Ferran. En efecte, de fet, inversions i esforços humans i econòmics serien el que es necessitaria. No només justament per això, perquè la pedrera va molt més enllà del clot, que és el que es coneixia i encara trobo, segurament es coneix més bé, sinó que hi ha molts fronts d'extracció a l'entorn de la pedrera que pel fet d'haver seguit una estratègia d'extracció, una activitat de tipus diferent, és a dir, no tan intensiva i en profunditat com veiem al clot, sinó molt més extensiva i per tant
menys evident des del punt de vista nostre, doncs que van sortint. L'incendi del 2011 és un exemple claríssim i és molt possible que això pugui continuar-se trobant. De fet, una de les troballes potser petitonetes des del punt de vista diguéssim des de fora, però per nosaltres molt interessant, van ser diferents punts d'extracció allunyats del clot, que sobretot cap a nord, que ens semblen petits tests per controlar la qualitat de la pedra i que es van abandonar, però que allà estan i per tant ens poden explicar molt sobre el procés d'extracció. Hi ha pedreres similars a la del Mèdol o maneres de treballar similars a la que els romans van aplicar al Mèdol, en aquest sentit de el clot, l'agulla i també per metres quadrats si parlem d'extensió? Hi ha moltes pedreres romanes al voltant de Tarragona. El Mèdol no és l'única. És cert que és la més gran amb diferència, la més espectacular, la més bonica a nivell també paisatgístic, no? I la més interessant, però s'han localitzat, diria, potser una quinzena, una vintena de pedreres entre Vila-seca i Roda de Berà, no? Sobretot la zona aquesta costera, on és un tipus de pedra molt similar, tipus de pedra Mèdol amb diferents variants, i sistemes d'extracció també similars, perquè és el sistema tradicional de treball de la pedra que feien servir els romans i que s'ha fet servir fins a la introducció de la pólvora, no? I tradicional, no? Amb les eines que fins fa 4 dies, com qui diu, encara funcionaven. Però són pedreres molt més petites. Tenim, per exemple, les de Mas de Marquès, que estan també a l'antic terme de Tamarit, no? Molt poca distància del Mèdol, que estan engolides per la urbanització de la Mora. Això és una llàstima, perquè hi havia uns fronts de pedrera molt recuperables, no? I bastant impactants, que han quedat absolutament absorbits per l'urbanisme aquest descontrolat dels anys 90. Tenim pedreres a Roda de Berà, en tenim lligades a monuments, com per exemple la dotzena de pedreres que hi ha al voltant del Pont del Diable i que van servir per treure els blocs per construir totes aquestes arcades magnífiques del pont. I tenim també alguna pedrera una mica diferent, com les que hi ha a Mont-ral, la pedra del Lloguera, que és un tipus de pedra absolutament diferent, que suren planxes, la pedra del Coer, vaja, que coneixem tots, no? Que suren planxes així per forrar, sobretot, no? Per recobrir murs o paviments, i que ja es va utilitzar en època romana, des d'època molt antiga. I fins i tot per epigrafia, o sigui, com a suport epigràfic. Vull dir que a nosaltres ens sembla que potser no és prou o no és tan vistosa, però que els romans ja li van donar un valor com a suport de grans inscripcions i inscripcions importants, sobretot en època tardorepublicana. Les pedreres són diverses, però vostès han dit que la pedrera del Mèdol esdevé en una pedrera clau per la Tàrraco romana. Per què? Perquè bàsicament el gran volum de material constructiu, pedra en aquest cas, que es va fer servir a la Tàrraco romana va sortir del Mèdol. Les seves característiques, diguéssim, de l'aflorament de la pedra, la situació, és a dir, una pedra que és bona i que és fàcil d'extreure, però que a més es comporta de forma molt adequada a nivell constructiu. La situació de la pedrera a prop del mar i de la via Augusta, però sobretot del mar, que facilitava el seu transport, el transport dels blocs que s'entreien cap a la ciutat de forma molt més fàcil i sense massa problemes. Sempre és molt més fàcil traslladar grans volums, ja ho sabem, i grans pesos per aigua que no pas per via terrestre, i segurament totes aquestes circumstàncies, juntament amb el fet de que Tàrraco ja des del principi es va dotar d'una sèrie d'infraestructures de gran envergadura, les muralles, per exemple, més endavant, al segle, ja després d'August, el canvi d'era i l'entrada de l'imperi cap al segle I després de Crist, ja tota la part alta, etc., doncs va fer que necessités molta pedra, moltíssima. I llavors el Mèdol és un indret que li va permetre aquesta explotació. Hem de recordar que Tarragona era la capital de la província Tarraconensis, primer Quiterior, després Tarraconensis, que era la província més gran de la part
occidental de l'Imperi Romà, i com a tal, com a capital d'aquesta província que anava des d'aquí fins a Galícia i des d'aquí fins a Cartagena, doncs havia de tenir un aspecte i una sumptuositat i un estatus arquitectònic d'acord amb la seva categoria. A dia d'avui es pot acreditar que una pedra, un carreu de la muralla del circ o del que a dia d'avui coneixem com la part alta de Tarragona hagi sortit del Mèdol? A veure, en general sí, es pot acreditar que ha sortit del mateix estrat geològic, el que passa que tenim més pistes, per exemple. Què vol dir això amb un llenguatge que entenguem? El mateix estrat geològic? Vol dir el mateix tipus de pedra, per entendre'ns, mateix tipus de pedra, però que té petites variants. A veure, inclús dins de la mateixa pedrera del Mèdol, no, la pedra que surt d'un costat i de l'altre no és exactament igual. A vegades pot tenir una coloració lleugerament diferent perquè té més ferro, per exemple, o els fòssils que hi ha triturats formant part de la pedra tenen diferents característiques, no? Vull dir que hi ha petites variants dins la pedrera i evidentment doncs fora també, no? A veure, es pot gairebé assegurar que vingui del Mèdol o d'alguna de les pedreres pròximes que tenen característiques la pedra similar. Com deia, a més tenim altres pistes. Per exemple, tenim inscripcions, que abans ho comentàvem, no? Tenim inscripcions repetides amb algunes pedres del Fòrum Provincial de Tarragona i en aquest taller de treball de pedra que tenim a les portes del Mèdol. Hi ha una inscripció, penso que si no recordo malament és TIR, TIR. Aquesta inscripció l'hem trobat al Mèdol i l'hem trobat formant part dels fonaments del Fòrum Provincial de Tarragona. Per tant, aquesta pedra segur que va venir de la pedrera perquè ve del mateix lloc, que té les mateixes sigles. Ara aquí hem inclòs un altre terme, que és aquest espai on es modelava la pedra. Com ens hem d'imaginar el conjunt de la pedrera? És a dir, l'extracció de pedra i després una zona per modelar-la on els picapedrers treballaven. Hi havia diferents graus de treball dintre de tot el que era aquest espai que coneixem com el Mèdol? Sí, home, i tant. De fet, sense anar més lluny, hem de pensar en tots els processos que fins i tot ara mateix també tenen lloc al voltant d'una pedrera o en una pedrera. No només hi ha els fronts d'extracció, sinó que hi ha una sèrie d'activitats que s'han de dur a terme i s'han de desenvolupar o bé a dintre o bé a l'entorn més immediat. Sense anar més lluny, doncs hi ha d'haver-hi ferrers que contínuament vagin, en el cas de les pedreres romanes i antigues, ara estic parlant, que vagin afilant o reafilant les eines que es necessitaven. Això és una activitat, diguéssim, complementària però imprescindible al mateix temps. Hi ha d'haver-hi aigua, hi ha d'haver-hi tot el sistema de gestió dels residus que s'estan generant durant l'extracció. I efectivament en el cas del Mèdol, aquest aspecte i l'aspecte diguéssim de primer punt de control de la qualitat dels blocs que estan sortint són coses que hem pogut detectar a nivell arqueològic, que no és gaire habitual. O sigui, això fa que el Mèdol sigui una de les pedreres d'època romana emblemàtiques, un altre cop, o més, diguéssim, de gran importància a nivell internacional, perquè ofereix molta informació. En aquesta part de l'entrada de la pedrera, el que se situaria ara on estan les carreteres, o sigui, l'AP7 i l'A7 i tot això, segurament hi havia una gran extensió dedicada al dipòsit dels blocs que treien de l'interior o diguéssim de la part de les pedreres, els fronts del voltant, i que allà passaven un primer control i els blocs que passaven aquest control de qualitat, és a dir, que no tenien ni fractures ni falles ni res, doncs es enviaven cap a la platja, cap a la roca plana per enviar-les a Tarragona. Els que sí que tenien o que presentaven algun problema els deixaven descartats, i això és el que ens hem trobat. De fet, fins fa uns quants anys, era al voltant del 2005, 6, 7, quan es feien les obres de l'autovia, un gran munt de
carreus o de pedres extretes d'aquesta paret del mèdul, amuntegats de qualsevol manera, que es van arribar bellugant. Penso que fins i tot passant per l'autovia encara a dia d'avui se'n veuen alguns de dipositats al peu d'un terraplè. Aquestes eren les sobres. Sí, això són restes del que seria un dels tallers, o el taller de control, no? Com deia ara l'Anna, i de control d'aquests blocs de sortida, i tots aquests blocs descartats que van aparèixer acumulats en la zona aquesta de l'autopista i l'autovia, alguns d'ells portaven inscripció, abans ho dèiem, i la majoria van quedar a la vora, el que comentes, no? Estan encara allí en un terraplè. Crec que alguns s'han fet servir amb algunes rotondes per decorar, d'altres estan allí abandonats. Penso que alguns han desaparegut també, estan allí una mica a l'abast de tothom qui vulgui, no? I alguns, fins i tot alguns dels que tenen inscripció estan allà, que haurien d'estar en un lloc, trobo, més protegit, no? Però bé, i a banda d'això, a banda del tema del taller, molt a prop, a un lloc on hi ha una sínia entre l'autovia i l'autopista, allí vam trobar ceràmica romana del segle I després de Crist, que relacionem nosaltres amb el possible lloc d'estada o fins i tot per dormir els treballadors, no? El problema és que és un punt que està gairebé tot ell cobert pel terraplè de l'autopista, i tenim només un petit racó on apareix aquesta ceràmica romana amb molta abundància, en un lloc on hi ha aigua, orientat al sol, i que nosaltres creiem que podria haver estat el lloc de residència dels treballadors, almenys en el segle I després de Crist, no? Lamentablement està tot cobert pel terraplè de l'autopista i per tant és impossible dir res més. De fet, això volia preguntar ara també, totes aquestes eines que es podien fer servir en el dia a dia d'una pedrera, d'una banda, doncs, els utensilis propis de la vida quotidiana, i de l'altra els de la vida professional. Se n'han localitzat? Molt pocs. Malauradament n'hem trobat molt pocs, aquests que comentava en Jordi, alguna altra ceràmica així també bastant en superfície a l'entorn del Clot, i a nivell d'eines no hem trobat dintre, durant les excavacions que hem realitzat, nosaltres no hem tingut la sort de trobar-ne. El que sí que hem pogut documentar, això abastament, són les traces en negatiu d'aquestes eines, i per tant arrel o a partir d'aquestes traces nosaltres podem interpretar quines eines s'estaven fent servir i com es feien servir. Però clar, també hem de recordar que nosaltres hem pogut excavar punts molt concrets i molt puntuals i molt petits d'una extensió enorme, i que estem convençuts que queda molt per posar a la llum tant a l'interior del Clot com a l'exterior, i que ens ajudaria a acabar de conèixer tot això. Com es treballava? Com es treballava? Clar, a dia d'avui ens imaginem les màquines excavadores obrint rases i foradant, però en aquella època com s'ho feien i qui ho feia? Eren esclaus que s'enviaven castigats a la pedrera o realment eren picapedrers de professió, el que avui serien mestres de la construcció? Podia ser tant una cosa com l'altra. La veritat és que no tenim dades per saber. Podia ser treball esclau, podia ser treball remunerat. El sistema d'extracció de pedres és el sistema tradicional de sempre. És a dir, s'anivella la pedra, aleshores es dibuixa el bloc per on ha d'anar tallat, i llavors amb una eina que és l'escoda, que és com una mena de mall pesat amb les puntes en forma piramidal, amb això es va obrint una rasa, retallant el bloc per allà on s'ha dibuixat fins la fondària convenient. És una feina molt pesada que s'ha de fer doncs a cop, simplement a cop de martell, no? Anar rebaixant, fer tota aquesta mena de canal al voltant del bloc, i després, per separar-lo de la matriu, no? de la base de la muntanya, el que es feia era fer com uns forats petits on s'incrustaven uns tascons de ferro, i llavors a cops de mall s'anava percutint fins a lograr aconseguir fer saltar el bloc de la base, no? És una feina molt dura, molt pesada, i jo penso que aquesta gent, no sé, quan devien tenir 20 i bastants anys, ja devien tenir l'esquena destrossada totalment de fer aquesta feina, no? El que sí que està clar per això, si fossin esclaus o fossin homes lliures, és que la gent que estava treballant, diguéssim, en aquest
procés que explicava en Jordi, eren gent que coneixien bé la pedra, que sabien fer la seva feina i que d'alguna manera podríem considerar com especialistes, val? Has de conèixer la pedra per saber com es tallarà, com es comportarà en el moment d'aquest tall, perquè si no tota la feina que has fet fins llavors pot perdre's. Per altra banda, hi ha molts tipus diferents de feina dintre una pedrera, i hi ha altres coses que són molt menys especialitzades, com agafar tota aquesta runa i tots aquests rasquills i aquestes esquirles que es generen d'anar fent aquestes rases i això, i moure-les fins a un lloc on no obstaculitzin la progressió futura de la pedrera. Llavors això sí que segurament es feia per gent, fossin de nou esclaus o lliures, però gent no especialitzada i que podien ser feines molt més dures i molt més, dur ho era tot, però molt menys, que no necessitaves una formació. Llavors hem de pensar que, com ara a la pedrera diguéssim hi ha diferents tipus de feines, doncs el mateix. El de més categoria és el que signava aquell carreu? No ho sabem, això. Primera, no creiem que tots els carreus estiguin signats, però sí que probablement hi havia d'aquestes marques que s'han documentat, algunes segurament tenen a veure amb l'equip que estava treballant en una zona concreta de la pedrera, perquè això també ho sabem per paral·lels en altres pedreres que estaven dividides per locus, o sigui, com zones, i que normalment s'hi destinaven equips diferents. Podria ser també que fos el nom del capatàs i una manera de diferenciar-se, però també hem trobat altres tipus d'inscripcions que el que ens demostren és que no és tant una marca, diguéssim, per controlar qui ho havia fet, sinó són marques per controlar quan s'acaba, diguéssim, una remesa. Algunes d'aquestes inscripcions que s'han trobat aquí al mèdul i que de nou fan que el mèdul sigui importantíssim a nivell internacional, són inscripcions que tenen diverses línies, un parell de línies escrites amb carbó o amb pintura, que això és molt difícil de conservar, o sigui que és excepcional que ho haguem trobat, i que són dates que s'han pogut definir i que per tant s'interpreten com terminis, deadlines. Qui en vulgui saber més, el mèdul d'indret emblemàtica, jaciment arqueològic clau. L'article que publiquen els doctors Jordi López i Anna Gutiérrez dels Estudis Altafollencs, edició 48, que es presentaven tot just ara fa encara no un parell de mesos pels volts de Sant Jordi. Hi ha fotografies també per aquells que vulguin veure in situ mentre van llegint tot això que ens expliquen i poder copsar de primera mà què és el que hi ha al mèdul, algunes de les coses que potser coneixen, d'altres que queden per possibles descobertes futures a mode d'excursió. Animem també a aquells que ens estiguin escoltant a sortir de casa i practicar l'activitat física. En tot cas, què queda pel futur de conèixer del mèdul? Ara dèiem que de feina n'hi ha, perquè per excavar encara n'hi ha un bon tros, però quins són els interrogants que dos doctors de l'ICAC es poden fer a dia d'avui amb tot el que ja saben? Bé, interrogants queden molts, és a dir, amb aquesta feina que hem fet nosaltres hem pogut delimitar bé sobretot l'extensió, no?, de la pedrera, les característiques, però falta molt. Falta, per exemple, del Clot del Mèdul, la part fonda del Clot, la part nord, no?, la sala nord que diem nosaltres, no sabem quina profunditat té. Quan un entra dins del mèdul, va fins a l'agulla i continua caminant, hi ha una pujada de molts metres cap a dalt, allí no sabem quina profunditat té allò. Pot ser que tingui 1 metre o 2, pot ser que tingui 10 metres, que hi hagi 10 metres de rasquills tranquil·lament. Clar, llavors el volum, per exemple, d'extracció de pedra canvia moltíssim, no?, que sigui una cosa o sigui una altra. Tenim molts interrogants. Quin és el problema? El problema és que no hi ha diners per prosseguir les excavacions. Aleshores ens vam haver de conformar amb un petit tast l'any 2013
i no hi va haver continuïtat en el tema de la investigació, perquè doncs, no hi havia al darrere un recolzament institucional per continuar, i la cosa doncs, va quedar així. Aleshores el que hem fet ha estat intentar difondre al màxim els resultats d'aquests treballs, tant a congressos nacionals com internacionals, publicar articles, etc, per donar a conèixer la importància del mèdul i a veure si la cosa doncs, va endavant. A nosaltres sí que ens agradaria, jo crec, conèixer més bé les persones que feien aquesta feina, qui treballava allà, aspectes, diguéssim, que potser van més enllà de l'extracció de la pedra i prou, no? Vam localitzar una zona on creiem que hi hauria hagut una zona de culte per donar gràcies als déus, i el que comentàvem abans d'on vivien, el que jo comentava també d'aquests petits tallers de ferreria que hi haurien hagut d'haver. Ens agradaria poder anar esbrinant què passava, com passava i quan passava tot això, i a més a poder ser connectar-ho amb la roca plana, que és el punt de sortida d'aquestes pedres. De qui depèn això? És l'administració que ha d'abocar recursos? Perquè la pedrera del mèdul és de titularitat de Abertis o com... En principi era titularitat de Abertis. No sé si ho segueix sent o si ha traspassat la propietat o la gestió al Museu Arqueològic o l'Ajuntament de Tarragona. La veritat és que no sé en quina situació està ara. Clar, arran de que les autopistes... La concessió va acabar. Això, la veritat és que no sabem ben bé com està. Ja ens n'encarregarem nosaltres de preguntar-ho a qui correspongui el dia que ens visitin. En tot cas, els agraïm moltíssim que hagin acceptat la invitació d'Altafulla Ràdio, de la mà del Centre d'Estudis d'Altafulla, en aquests espais que ens permeten conèixer, en aquest cas, doncs, més a fons el patrimoni, el llegat que ens van deixar els nostres avantpassats. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. L'hora local és la proximitat.